entrat un avís d'una indústria que cremava. Es tracta d'una indústria de gestió de ferralla, on bàsicament el que està cremant és la part de la matèria prima. A l'inici el primer objectiu era que no afectés el foc a la part de la cadena transportadora que porta tota aquesta ferralla a la maquinària de l'empresa, és la part de maquinària i producció, que s'ha aconseguit. De fet, ara encara és una mica el punt crític on encara estem treballant. I l'altre objectiu és que teníem a darrere una empresa química, a Sintesia, que és una empresa CBS de risc nivell baix, on també patíem per si el foc es traslladava allà. El foc ara mateix el tenim força estable, crema només el que és la pila. A l'empresa química doncs, sí que els hem dit que baixessin producció, que mantinguessin tot el que és el sistema d'extinció pressuritzat i actiu per si feia falta. I a part d'això tenim un taller al costat on es feia tot el que és el buidatge de combustible i olis dels vehicles, on hi ha dipòsits amb combustible. El nivell dels dipòsits és baix, també hem muntat un punt d'emplaçament allà per evitar tot el que és la propagació en el taller i no ha propagat. Ara mateix tenim treballant 10 vehicles d'aigua més una autoescala. Tenim els dos vehicles de comandament, Eco0, Delta 0, la UCM fent funcions de punt de trànsit i centre de comandament, i hem activat també el Gros i Gros Índia per muntar tot el que és un espai d'avituallament i de descans. Aquest tipus de serveis és uns serveis que són llargs. Ara mateix, amb maquinària que ens ha gestionat l'empresa, estem fent tot el que és remoure aquesta ferralla i preveiem que treballarem tot el dia i possiblement a la nit també.